No s'acosten temps apassibles per al nou govern de minoria de Volem Sant Lluís. Després que l'alcaldessa Montse Murlà comuniqués aquest dijous als seus fins ara socis de govern la retirada de les seves delegacions. Evidentment s'obre una etapa de diàleg i de consensuar temes que s'hagin de donar esclar. Des del PSOE vaticinen el fracàs a Volem Sant Lluís en el tram final del mandat. Coneixent com són i la poca dedicació que tenen cap a en el poble i cap a l'Ajuntament, això serà un fracàs absolut. La portaveu del grup socialista, Teresa Borràs, ho expressava d'aquesta manera ahir a la nit, al final d'un plenari on, paradoxalment, primaren els acords per damunt de les desavinences a l'hora de votar. El fet de rompre aquest pacte quan se demostra que són capaços de fer feina per servei, donant un servei públic i per bé del poble de Sant Lluís, doncs jo crec que és una greu equivocació de la batllessa. El PI també ho tenen clar. El seu únic regidor, Llorenç Carretero, diu que el món no s'acaba per anar a l'atur i avisa que d'ara en endavant l'oposició serà més dura. A lo millor no ho han valorat, que a lo millor després es trobaran en el que és una oposició molt més dura quan no estàs en majoria. Per al Partit Popular, que dimecres va apretar en assemblea tota discussió sobre una hipotètica moció de censura, s'acosta un any de caos. Serà un any de caos absolut i de falta de temps per fer les coses que realment importen. PI i PSOE es quedaran oficialment sense delegacions a partir del proper 4 de maig.